Rosquilletres! Amb tots vosaltres, Laura Sánchez. Hola! Amics, amigues i amants de les paraules, salutacions i benvinguts de nou al Rosquilletres! Què tal? Com anar l'estiu? Com va l'escola? Com anar l'estiu? Que vull sentir-ho? Perfecte! Ja vegeu que hem estrenat nou piset als Rosquilletres, nou decorat. Molt bé, comencem una nova temporada, així en el nostre concurs, i ho tornem a fer des del Teatre Principal de Castelló. Som gent de costums, així, just on va començar el nostre programa. Encara tenim ben presents aquestes imatges en el nostre cor. Ahí les teniu. Justicier. J-U-S-T-I-C-I-E-R. Perfecte. Ara ja tenim guanyadora, Neus Tendero, alça el braç, d'Escola Pia del Gemesí. Neus, la millor lletrejadora del curs 2017-2018. Sí, Neus Tendero, de l'Escola Pia del Gemesí, va ser la primera guanyadora d'una final del Rosquilletres. I aquest títol de millor lletrejadora ve que el va celebrar amb els seus companys. Això ja és història. Ara estem ací, a Castelló, la ciutat on va tindre lloc un dels fets més destacats de la nostra història lingüística contemporània. L'assignatura l'any 1932 de les normes de Castelló, reguladores de la nostra llengua. Aquestes normes, que estan actualitzades per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, són, com és lògic, les que governen el nostre programa i les que segur coneixen tots els estudiants de tercer d'ESO, com els 6 que inauguren la segona temporada del Rosquilletres. Hola, sóc Alba Herbàs, tinc 14 anys i estudio a l'IES Betxí i m'agradaria participar en el Rosquilletres perquè sóc molt fan del programa. Hola, bon dia, sóc Alba Ramírez, estudio a l'IES Betxí i m'agradaria participar a Rosquilletres perquè és una experiència molt bonica. Hola, em dic Abel Jiménez Franco, estudio a l'IES Betxí, tinc 14 anys i m'agradaria anar al Rosquilletres perquè m'agrada molt guanyar. Ens veiem a Castelló! Jo sóc Noelia i a mi m'agrada tocar el piano i la guitarra. Hola, jo sóc Carmen i a mi m'agrada la natació i llegir. Hola, jo sóc Naira i m'agrada tocar el saxofó, cantar i ballar. En Almassora tenim dues festes. Unes són les del Roser, que es fan a l'octubre, on es reuneixen les colles. I les altres són les de Santa Quitèria, la nostra patrona, en el maig. Al nostre institut participem en diverses activitats com l'escrabble, el teatre, cabinet de comunicació. També fem diversos esports com bicicleta, senderisme, rugby. A més, participem en una tertúlia literària. El gentilici d'Almassora és almassorins o almassorins. També són coneguts per xanets, que fa referència a un tipus de caragol. Endavant, Rosquilletres! Ara ja els coneixem, però tenim moltes ganes, com diguem, d'inaugurar aquesta segona temporada i els volem ja ací. Que entren, per favor, rebombori ací, en el pati de butaques, per a que passen de l'Institut Álvaro Falomir d'Almassora, Noelia, Carmen, Naira, benvingudes! Així m'agrada. I atenció, perquè també estan ací de l'Institut Betxí de la Plana Baixa, Alba i Abel, benvinguts! Benvinguts i benvingudes, gent en peu que alça ja els cartellets per animar-los. Molt bé. Promeses, atenció, promeses que inauguren el nostre programa de televisió, perquè tenim ací unes promeses que van estar, ja van participar l'any passat i van aconseguir 2.200 punts. L'equip que més punts va aconseguir, elles són Noelia i Carmen. Una forta ovació, un fort aplaudiment per a elles.
Noelia, conta'ns alguna cosa. Sempre n'hi ha nervis, però amb més tranquil·litat i dispostos a fer tot el que puguem. Veniu amb tranquil·litat i disposades. Sí. Molt bé. I Carmen, què espereu fer enguany? Cregueu que l'experiència de l'any passat vos pot ajudar? Home, sempre tenim un poc més d'experiència per la pràctica de l'any passat, encara que vindre a la televisió també és algo molt nou. Uh-huh. I esperem fer-lo el millor possible. Vos heu entrenat d'alguna manera diferent o heu vist algun programa en la carta, en la web de Punt Media, es poden veure tots? Doncs hem practicat més o menys de la mateixa manera que l'any passat. Uh-huh. Hem mirat alguns programes i ens hem preparat per vindre així. I cregueu que ho podem fer? Sí. Sí, sí. I sí, un poc dubtós, però és més humil que dubtós. Molt bé. Naira, i com ha sigut la incorporació? T'ho han proposat? Ho has proposat tu? Com està la cosa? Ho han proposat les professores del meu institut i fent els càstings vaig conèixer a les meves companyes i vaig estar molt a gust amb elles i vaig decidir vindre. Molt bé. Eres bona lletrejant, tant com les teves companyes? Bueno, elles me porten una mica de ventatge per l'any passat, però a poc aniré millorant. Molt bé, Nara, ara ho demostraràs, ara ho demostrarem en el concurs. Molta sort. L'Institut Betxí, tenim ací nous companys també. Abel, 14 anys, li volia vindre a les lletres perquè li agrada molt guanyar. Eres competitiu, t'agraden els reptes? Sí. I t'has preparat per això? Sí. Sí? Com, amb els professors, a classe, com ho has fet? Mirant capítols en... En la web de punt? En la carta. En la carta, sí. Molt bé, molt bé. Així ens agrada. I practicant a casa. I practicant a casa. Molt bé, Abel, molta sort, eh? Gràcies. Alba Ramírez, de 14 anys, participar al Rosquín Lletres és una experiència molt bonica. Tu també n'has vist molts de programes? Jo sí. Sí? Es vas veure l'any passat o també has utilitzat la web? La web. I quines són les teues tàctiques? Tranquil·litat. Tranquil·litat, molt bé, tranquil·litat i somriure i simpatia, que et veig un somriure molt bé. El somriure interior és molt important, eh? Alba Herbàs, 14 anys, és una fan del programa. I de què més eres fan? No sé, també d'altres programes que m'agraden, Stranger Things. Stranger Things, això és de la plataforma esta. Et convidem a que també visiteu la plataforma de Punt Media i vegeu moltes sèries que estan fent-se, que també les podeu veure, no fa falta que les vegeu en directe, les podeu veure online. Estan fent La Vall, estan fent també El Magnífic, si vos agrada la màgia, coses així. Vinga, anem allà, anem a començar amb el nostre concurs, però abans és molt important que presente la màxima autoritat del nostre programa. Tinc moltes ganes de saludar-la, de saber també com li ha anat l'estiu, però això li ho preguntaré ja en privat. Estic molt contenta de parlar amb tu, preparada per a un nou any de reptes i de paraules. Hola, jurat. Hola, Laura, i hola a tot el món. Jo també estic molt contenta de tornar a estar amb tots i totes vosaltres. I des de la trinxera des de la qual vos observe i escolte, tinc moltes ganes de comprovar el nivell dels concursants d'enguany. Què, comencem? Comencem, comencem. Les normes bàsiques del nostre programa són les mateixes, però parem ull perquè hi haurà nous detallets que aniré contant-vos a mesura que avance el programa. Què, ja coneguem molt bé la primera prova, de segur. Vinga, fent-la entrar, cap ací. Primera prova del nostre concurs, segona temporada, això comença. Avant! A lletrejar! No patiu, les proves de lletreig no canvien. En la primera, cada equip, com sempre, tindrà 60 segons de temps corregut per a lletrejar el màxim número de paraules possibles sense equivocar-se. Si un concursant s'enganya, ja sabeu que el següent agafarà el relleu. Si els tres concursants cometeu una errada en la mateixa prova, no podeu participar fins a la fase següent. És molt fàcil, les paraules tindran 7 lletres com a màxim i donen 100 punts per cada encert. Jo vos recomano que en feu moltes perquè una bona tirada vos farà posar-vos al capdavant. Vinga, moltíssima sort. I si tu Betxí, de Betxí, comencem amb tu, Abel, vinga, ixe competidor. Nato, a veure com va. Molta relaxació. Estàs preparat? Sí. Molt bé. Temps. Pansa. P-A-N-C trencada. Incorrecte, és una S. Alba. Clara. C-L-A-R-A. Fòbia. F-O amb accent obert, B-I-A. Llavi. W-L-A-V-I-A.
i s. Incorrecte, era llavi, no llavis. Alba, a punt. A amb accent obert. Incorrecte, la A no porta accent. I fins ací heu participat els tres. Ara li toca el torn a l'Institut Álvaro Falomir. Concentració, que els vostres companys necessiten concentració, eh? Molt bé, Naira, és el teu torn. Estàs preparada? Sí. Temps, carro. C-A-R-R-O. Aposta. A-P-O-S-T-A. Única. U amb accent tancat, N-I-C-A. Sonor. S-O-N-O-R. Mirar. M-I-R-R. Relació. R-A-L-A-C-I. Incorrecte, després de la R va una E. Noelia, fixar. F-I-X-A-R. Algun. A-L-H-U-N. Apreciar. A-P-R-E-S-I-A. Incorrecte, és una C. Carmen, salsera. S-A-L-S-E-R-A. Acordió. A-C-O-R-D-I-O amb accent tancat. Profit. F... Incorrecte, és una P. Fins ací el Don Campaneta. Un fort aplaudiment! Repassem els marcadors. L'Institut Betxí de Betxí ha lletrejat correctament dos paraules, per tant, pugen el marcador. 200 punts. Un aplaudiment per a ells. Vinga, força i ànim. Vinga, estem en la primera prova. I l'Institut Álvaro Falomir ha aconseguit 9 paraules correctament lletrejades, per tant, 900 punts. Bona tirada. Heu fet una bona sèrie. Naira, un bon fitxatge, eh? Han fet un bon encert amb tu. Molt bé. Seguim amb el nostre concurs. Anem a veure que hi ha algun intrus per ací, eh? Ja s'ho sabeu. Anem allà. El barbarisme intrus. Ja sabeu com funciona, eh? Des del pati algú ha dit un barbarisme. Exacte. En esta prova vos diré tres paraules, només una és del barbarisme intrus. L'equip que apreta primer el polsador ja sabeu què respondrà, i se vol el roig que teniu davant. Si l'encerteu, atenció, que no només hi ha novetats en el nostre preciós plató, sinó per a vosaltres també hi ha regals nous, i és que sumeu 200 punts, no 150 com feien fins ara. Si erreu en la resposta ja sabeu que hi haurà rebot i l'altre equip pot fer-se amb estos 200 punts. Això ho farem dos vegades. Esteu preparats? Molt bé. Aquestes són les tres primeres paraules. Allà vaig. Croquis, matrís, cutis. Croquis, matrís... Institut Álvaro Falomir. Vinga, heu de respondre. Matrís. Correcte, el barbarisme intrus és matrís, efectivament. En valencià, l'òrgan de l'aparell reproductor femení dels mamífers, així com la matèria bàsica o l'origen a partir del qual es deriva alguna cosa, es diu matriu i no matrís. Ja ho sabem, una paraula nova que aprenem, matriu i no matrís. Segona ronda de paraules. Vinga, preparats. Molt bé, heu estat molt atentes. Haureu de trobar un nou barbarisme intrus entre aquestes tres paraules. A casa també, eh? Vinga, tots a jugar. Manetes al polsador preparades. Absorbir. Acollonir. Excluir. De nou, Álvaro Falomir. Excluir. Correcte, el barbarisme intrus és excluir. En valencià, el verb que fem servir quan es trau algú o alguna cosa d'un lloc o d'una cosa perquè no hi participe més, és excloure i no excluir. Un fort aplaudiment, sí senyor. Bé, encara que l'experta també en números i lletres és la nostra jurat, crec que està claríssim. Dos encerts per part de l'Institut Álvaro Falomir, si havíem dit que eren 200 punts, pugen 400 punts al seu marcador. Molt bé.
No patiu, que en el nostre concurs i ser verb no el farem servir, tot i que l'hem après, el verb és cloure, perquè poden participar tots els alumnes de tercer d'ESO, de secundària, de la nostra comunitat. Així que no patiu. Però això sí, hem de veure com ens la juguem, eh? Així que no fem esperar més. Anem a per la següent prova. A lletrejar! Vinga, que tenim oportunitat de demostrar com ho fem, eh? Com moguem la llengua. Ara les paraules creixen, això sí, una miqueta, fins a arribar a 10 lletres. Una miqueta més complicades, eh? Però es poden dur bé. Per cada encert, això sí, sumareu 200 punts. Molt important, eh? El temps es manté igual, les normes són iguals. 60 segons de temps corregut. Comencem sempre amb Lies Betxí, esta volta amb tu, Alba. Estàs preparada? Vinga, que tu a mi eixes somriure. Almenys ens tens a tots guanyats. Anem allà. Temps. Categoria. C-A-T-E-T-O-R-I-A. Precipici. P-R-E-C-I-P-I. Sí. Ai. Incorrecte. C-I. Alba, específic. E-S-P-C. Incorrecte, després de la P va una E. Abel, negociar. N-E-C-O-C-I-A-R. Disposició. D-I-S-S. Incorrecte, és una S simple. I fins ací, campaneta. Els seus companys que alcen el nom, Abel, vinga, us han de donar força i ànims que el concurs no acaba així, eh? Encara estem, encara no hem arribat ni a la meitat, més o menys, estem a punt. Vinga, anem a l'Institut Álvaro Falomir, canviem de concursants, tornar a per a Noelia. Ja t'has relaxat una miqueta, eh? Sí, que t'ho noti jo, vinga. Anem allà. Preparada? Sí. Temps, encertat. E-N-C-E-R-T-E-T-A-T. Incorrecte, has afegit vocals. Carmen, comprador. C-O-M-P-R-A-D-O-R. Dimensió. D-I-M-E-N-S-I-O amb accent tancat. Pissarra. P-I-S-S-A-R-R-A. Empresària. E-M-P-R-E-S-A amb accent R-I-A. Taronger. T-A-R-O-N-H-E-R. Comprimit. C-O-M-P-R-I-M-I-T. Maquineta. M-A-Q-U-I-N-E-T-A. Periscopi. P-E-R-I-S-C-O amb accent obert, P-I. Incorrecte, la O no porta accent. Naira, pensativa. P-E-N-S-A-T-I-V-A. Tisorada. T-I-S-S-O. Incorrecte, és una S simple. I fins ací, campaneta, molt bé! Mare meva, Carmen, quina fenòmena. Quina fenòmena que havia d'anar llegint, corrents totes les paraules. Anem a fer un recompte de la puntuació. Dos encerts per part de l'Institut Betxí, 400 punts que pugen al seu marcador. Vinga, un fort aplaudiment per a ells, per a que pugen l'ànim. Potser facin un avançament, sí? No se sap mai, hem vist coses en el Rosquilletres, mare meva. 8 encerts per part de l'Institut Álvaro Falomir d'Albarsora. 1.600 punts que pugen al seu marcador. Fantàstic. Estem en la meitat del programa i ara sí, vos deia que estàvem ja arribant. És un bon moment per a fer una ulladeta als marcadors. La que porta el compte escrupulosament sempre és la nostra jurada, així que ella ens dirà com van els marcadors, segur. Doncs a hores d'ara, Lies Betxí, de Betxí, ha obtingut 600 punts i Lies Álvaro Falomir d'Almassora n'ha obtingut 2.900. 2.900 ja! Un fort aplaudiment per als dos equips. Vinga, l'equip que va per davant en el marcador, sempre ho diguem, no vos podeu confiar. Si vau veure els Rosquilletres de la temporada passada, hem vist empatx, desempatx, avançaments d'última hora. Les coses no es sap mai com en les bones competicions, quan es poden capgirar, així que no vos confieu. I vosaltres, molta força i molt d'ànim, perquè tot pot canviar. Sí, sí,
No mires ni sa careta de desconfiança perquè hi ha que lluitar fins l'última hora. Vinga, ànim per als dos equips i nosaltres continuem amb el nostre programa. Quina emoció, eh? Qui guanyarà? Vinga, anem allà. Ho has sentit? I comencem amb molt bon peu la nostra prova musical perquè ho fem amb un grup de la comarca de l'Alcoià, concretament de Banyeres de Mariola, es diuen Els Inerci, estan pegant molt fort en el panorama musical valencià. La cançó que escoltarem es titula Màgia. Estigueu atentes i atents perquè sabeu que vos faig sempre preguntes sobre la lletra. I així sí, tenim una altra novetat perquè enguany esta prova també és de polsador. Sabeu que no vos faig una prova, una pregunta a cada equip, sinó que llance una pregunta a l'aire. Després de cada pregunta, l'equip que apreta primer el polsador, el nostre bolet roig, haurà de respondre immediatament. Si no l'encerteu, hi haurà rebot i l'altre equip podrà fer-se amb 200 punts que té esta prova. Què? Voleu jugar amb l'emoció? Vinga, anem allà. Escoltem Màgia dels Inèrcia. Anem allà. Dis-me el teu secret, saps que no el compartiré amb ningú. Compta amb qui et fa mal, qui ha sembrat tristesa en els teus ulls. Allibera't amb les àlies, acomiada't de la pena, que la felicitat no depèn de ningú, només de tu. Perquè tu eres màgia, tens la resposta, com un crit de victòria en la nit. Les teues cicatrius et donen la força, com un cicle que brota des de dins. Tu eres màgia, oh, necessària, la revolució. Tu eres màgia, oh, necessària, la revolució. No creus en el lacre sense goles oportunitats. Màgia. El títol d'una cançó i una cosa que combinada amb les vostres habilitats penseu que vos pot fer guanyar el programa, que un poc de sort també farà falta, no? Sort i coneixements. Vinga, anem a veure allà preparats, mans al polsador, perquè comencen les preguntes del Ho has sentit. Vinga, primera pregunta. De qui depèn la felicitat segons... Vinga, vinga, ni acabar la pregunta, anem allà. Ja, bien. De tu mateix. Correcte, escoltem-ho. Anem a escoltar-ho. Té la pena que la felicitat no depèn de ningú, només de tu, perquè tu eres màgia, tens la resposta. Ahí ho teníem. Això sí és una gran veritat, eh? No busquem la felicitat fora perquè està sempre dins d'un mateix. De qui depèn la felicitat? Coneixies la cançó? No. Quines màquines, quines màquines. Segona pregunta, anem allà, tens el polsador de nou. Ànims, què és el que et dona la força segons la lletra de la cançó? Què és el que et dona la força segons la lletra de la cançó? A casa què? La sabeu, així, al pati de butaques, conegueu? De nou, Álvaro Falomir. Les cicatrius. Correcte, escoltem-ho. Anem allà. Perquè tu eres màgia, tens la resposta, com un crit de victòria en la nit. Les teues cicatrius et donen la força, com un cicle que brota des de dins. Tu eres màgia, oh, necessària. Una grandíssima lletra. Serà per això que es queda en la memòria, no? Les cicatrius, eh? Quan un passa un mal moment, després es reprèn i tira endavant. Dos encerts, no? Veritat? 400 punts que pugen al marcador de l'Álvaro Falomir de l'Institut. En esta prova és una prova decisiva. Així que, això somriure que teníeu al principi, els tornem. Ara sí, es pot decidir tot, eh? Així que no tireu la tovallola. Vosaltres no vos confieu. Què passarà? Anem a comprovar-ho. Lletrejat.
paraulotes a partir d'11 lletres. Estes ja pesen de valent. Guanyareu per cada encert 300 punts. Per cada encert, eh? Última ocasió per a posar-vos al capdavant, al davant en el marcador també. Sort, molta sort, i si tu veig així, esteu preparats? Vinga, eh? Força ahí. Temps, preferència. P-R-E-F-E amb accent O. Incorrecte, ixa E no porta accent. Abel, individualista. I-N-D-I-V-I-D-U-A-L-I-S-T-A. Autogestionar. A-U-T-O-G-E-S-T-I-O-N-A-R. Esportivitat. E-S-P-O-R-T-I-V-A-T. Incorrecte, després de la V-A va una I. Alba, sobreproducció. S-O-B-R-E-P-R-O-D-U-C-C-I-O amb accent tancat. Titularitat. T. I fins ací el temps. Un aplaudiment per a ells, que han fet una bona sèrie de paraules. Molt bé, seus companys animant. Ahí estem. Fins ací la participació de l'Institut Betxí de Betxí. Ara li toca el torn a l'Institut Álvaro Falomir. Vinga, que teniu l'oportunitat de fer també una bona sèrie de paraules i augmentar aquesta puntuació. Molta sort, equip. Carmen, estàs preparada? Sí. Temps. Autocrítica. A-U-T-O-C-R-I amb accent T-I-C-A. Floristeria. F-O. Incorrecte, t'has botat la L. Naira, acumulativa. A-C-O-M. Incorrecte, després de la C va una U. Noelia, comprometre. C-O-M-P-R-E-M-E-T. Incorrecte, després de la R va una O. I fins ací, campaneta, fins ací el torn de l'Institut Álvaro Falomir. I ja diuen que les coses es podien capgirar i efectivament l'Institut Betxí ha fet tres paraules correctament lletrejades. 900 punts que pugen al seu marcador. I una paraula correctament lletrejada per a l'Institut Álvaro Falomir, 300 punts que pugen al seu marcador. I fins ací les proves d'avui. Ara només ens queda actualitzar els marcadors i saber quants punts han aconseguit els dos centres d'avui. Decisiu, jurat. Finalment, les puntuacions són les següents. L'IES Betxí ha aconseguit 1.500 punts i l'IES Álvaro Falomir n'ha obtingut 3.600. 3.600 guanyadores! punts. Sí, senyora, alcem els cartells de la victòria. Tenim guanyador d'avui perquè ens ha ensenyat el que és competir al màxim nivell, tot i aquesta prova final, que no ha eixit del tot bé, però no passa res perquè teníeu un avantatge increïble. Hem de dir que vosaltres heu estat uns grans rivals perquè heu vist com heu demostrat en l'última prova que podíeu, heu fet una gran tirada, bueno, gran tirada, heu fet unes tres paraules, però les paraules més complicades. A veure, conteu-nos com ha estat l'experiència, Abel. Al final t'has relaxat, al final has estat un bon competidor, eh? Perquè has fet... Al final has dit, esta és la meua. Al principi estava nerviós i després ja no estava tant. Després ja no estaves tant. Ara és quan demostraries tu, no? Ara que s'ha acabat el programa. Alba, conta'ns un poquet, com ha estat això de vindre a la televisió a fer el rostre lletres? Les cames encara em tremolen. Encara em tremolen. I què vas a fer després per relaxar-te? Conta'ns. Com et relaxes tu després? Com li dones alegria al cos? No sé, te veuràs una sèrie, què faràs? Veure sèries. Veure sèries, no? Molt bé. Vos ha agradat vindre? Sí. Esteu contents d'haver passat per el Rosquilletres? Molt bé, ens alegrem nosaltres molt. I vosaltres, expertíssimes ja del Rosquilletres, sou de moment les guanyadores. Què, conteu-nos com ha estat el passar per ací, el vindre a televisió. Quines diferències trobeu entre ràdio i televisió? Vos ha estat més difícil? Com ho heu viscut? És diferent estar ací en un plató, perquè no és el mateix que estar en una cadira, estàs més en el teu món, i ací hi ha públic, és divertit.
T'ho has passat bé, sí. Carmen. I Naira, com ha estat per a tu? La teva estrena? Bé, la veritat és que no m'ho puc queixar. Gràcies a la meva professora Cristina, ens ha donat trucs per a relaxar-nos abans de vindre i gràcies a ella hem pogut fer tot el possible. Molt bé, ens alegrem molt, ho heu fet veritablement molt bé, heu estat molt encertades. 3.600 punts és la puntuació que hauran de batre els equips de les comarques de Castelló que hauran de vindre a competir en els 10 programes que encara tenim si volen anar a la gran final de Rosquilletres. És un llistó que ha quedat ben altet, eh? Ben altet per a ser el primer programa. Fins ací el primer Rosquilletres d'esta segona temporada. Veniu ací les guanyadores amb mi. Ara estic de seguida amb vosaltres, eh? Ho celebrem tots junts. Ací les guanyadores, es poseu ací amb mi. Perfecte. En el pròxim programa tindrem més jocs, més música, més paraules en valencià. Nosaltres donem les gràcies a l'Institut Valencià de Cultura, a tots els treballadors i gestors que fan possible que fem este programa en este magnífic teatre principal. I com no, a vosaltres que esteu ahí en el pati de butaquis i a casa, que sempre ens seguiu. Gràcies, amics i amigues. Adeu, fins el pròxim. Adeu.